En bàsquet, el Sotlla bon dia va donar un cop damunt la taula amb la victòria a la pista de l'Extrugassa. Bon partit de les dones de Jorge Méndez, que varen necessitar del temps afegit per guanyar un rival complicat com l'Extrugassa. El Sotlla va deixar perdre 5 punts d'avantatge en els darrers segons de partit i les gallegues varen forçar la pròrroga. Allà, sense Ferrari ni Comfort, el Sotlla va brillar de la mà de Gabi Ocete i Shea Murphy. Al final, 75-84, i l'equip se col·loca 5è amb 27 punts.